Es va prestar molta atenció, per una banda, als centres comercials, van ser coses que van estar especialment protegides. Per altra banda, es va passar molt de control també al tema de les festes il·legals. Avisem que van ser objecte de vigilància perquè pensem que aquest és un dels elements que pot contribuir més al creixement de la pandèmia en aquesta ciutat i, per tant, anem a treballar molt en el sentit, tota la policia local, la policia autonòmica, la Guàrdia Civil, la Policia Nacional, en el sentit d'evitar que hi hagi festes d'aquest tipus perquè pensem que és un mecanisme de propagació important. També alguns locals que no complisquen les normes, etc. Jo vull dir que s'ha articulat un mecanisme conjunt per a que tots els grans centres on poden haver aquests mecanismes, d'alguna manera, controlar-ho.